Me vaig tancar molt a casa. La feina, m'han dit que m'havia estressat molt de la feina i em vaig tancar tant que meus pares van vindre a buscar i em van portar cap a casa. Especiales de la casa, passa! Llavors vaig estar un any sense sortir de casa i, clar, meus pares no sabien, anaven superperduts. No sabien ben bé què em passava perquè era una persona que tenia molts amics, treballava, sortia de festa, una vida normal d'un adolescent. I em van portar al metge de cabecera i el metge de cabecera em va passar al psiquiatre. Allí em van donar unes pastilles antidepressius i res, una dosi molt baixa i al cap de potser 5 o 6 mesos m'hi vaig recuperar. Als 23 o així em va agafar una depressió forta amb símptomes psicòtics i em va costar molt, aquesta vegada em va costar molt recuperar-me. Hola, mama. Sí, bé, vosaltres? Que t'escoltin és molt important. Vale. Jo crec que cadascú tenim dins algo que ens fa tirar endavant. I aquest algo l'has de buscar. A mi, en aquest cas, és la meva família i la Marina. Ella em va dir diverses coses d'ella, bastant íntimes, i jo també t'he de dir una cosa. I li vaig soltar així, tinc depressió i brots psicòtics. I es va quedar així i diu, vale. I no ho fem per tu. Tenia tantes ganes de fer-li un petó que m'era igual el que tingués. Sí. Suposo que en aquell moment no es va donar compte del que era, fins que no va arribar la primera crisi. Un dia vaig arribar a casa d'ella, vaig veure que feia dies que no menjava, la tovallola estava al mateix lloc que quan havia marxat, la casa estava feta un desastre i bueno, me vaig impressionar tant que vaig agafar i vaig marxar d'allí. Jo passo d'això, és una història, no sé què passa, però jo no ho entenc. I vaig marxar corrents de la casa. I abans de creuar el portal vaig frenar i vaig esperar, què té això? Què té això? I torna, perquè si marxo avui no tornaré més. I vaig tornar i vaig dir, fica't a la dutxa, que et porto al CCM. I em va fer cas. Clar, jo l'havia vist bé, al principi. Ella, quan té un episodi, i és així. O sigui, té el moment de malaltia, i és d'aquella manera. Però entre els moments de crisi, les té. Va ser molt dur i em sentia molt sola. A casa meva em deien que la deixés, els meus terapeutes me deien deixa-la, i ella sempre em deia deixo, en les crisis, moltes vegades m'ho diu. I llavors em vaig dir, però no em facis cas, perquè després de la crisi jo t'estimaré més. I això és el que penso cada vegada que està malament. En aquell moment jo potser no tinc sentiments, en aquell moment. Tinc sentiments sobre mi, sobre les altres persones no, perquè jo no m'estimo en aquell moment. Per això dic, pot ser que te digui que et deixa i que no vull estar més amb tu, però no em creguis perquè en aquell moment no sóc jo. Sí, jo sé que al principi dorm. Sé que després s'aixeca, no? Què més? Després, comença a cuinar-se ella i llavors no vol sortir sola al carrer. Doncs l'acompanya a tot arreu. Si no estic jo, no surt. I després tenim uns gossos que l'ajuden a ella i a mi, perquè diu, he anat aquí amb els gossos, llavors sortir sola, però amb els gossos, no? I un dia, mira, he anat a la muralla, això i allò, i llavors ja té autonomia, ella mateixa. Crec que és molt important, ella, perquè jo, en aquell moment, tot ho vaig negar. I ella em va dir, doncs, fes això, fes allò, perquè si no, jo no faria res, només dormiria i ja està. Però has hagut d'acceptar la malaltia. Has hagut d'interioritzar la malaltia a la relació. I has de saber que és el dia a dia.
no? I has de veure-ho en perspectiva, jo crec, per a poder seguir bé. 83 cap allà. Cap allí. Però jo tinc la sensació que és cap allà, eh? I jo. Què fem, anem cap aquí? Fica el mapa. A veure on queda. Veus a la persona en el pitjor moment, potser, no? I no sé, i veus l'altra persona també la veus de la millor manera, també. Sospitós. Supersospitós. Informació. Saber què passa, saber per què, o és igual, o com, què fer, saber què després passa i pots recuperar la vida que tenies o una diferent i que estarà bé. Que la persona no canvia, senzillament té un paró. Després torna a seguir la persona, inclús millor, perquè cada crisi que se té és una nova batalla.